imatges que ens arriben d'aquest matí a Eivissa, amb aquesta gebrada que hem tingut de bon matí, amb aquestes mínimes que han arribat fins als 2 graus sota zero cap a Sant Mateu del Barca, d'altres valors també entre el 0 i els 2 graus, també a Mallorca hem tingut gelades, valors entre el grau positiu i els 1-2 sota zero, a Menorca han estat una miqueta més altes aquestes temperatures mínimes, però ha estat un matí ben fred el que hem tingut a totes les illes, això sí, les màximes del dia s'han enfilat més i hem estat en valors entre 14 i 18 graus de màxima. Bon vespre, ja veieu, jornada que comencem amb aquesta setmana, amb temps molt estable, molt tranquil, amb molt de sol i també amb la mar pràcticament en calma que hem tingut avui durant tot el dia i també amb el vent que pràcticament no ha estat notícia durant tota la jornada. Avui començarem amb fotografies, la primera de totes des de Menorca, aquesta que ens envia des de la platja de Montgofre, amb aquesta preciosa imatge del nord-oest, del nord-est, millor dit, de Menorca, del Parc Natural de Sa Albufera del Grau, molt bonica aquesta fotografia. També altres imatges des de Sa Calobre, aquest punt emblemàtic de la Serra Tramuntana, amb aquesta fantàstica imatge també que ens envia Francesc. També més imatges, ara anem cap al Penyal del Migdia, a la Serra Tramuntana, amb aquesta visió molt bonica de tota la serra, també de Mallorca, en la seva amplitud. I finalment acabem el nostre repàs amb fotografies a Ariany, cap al centre de Mallorca, cap a l'interior, amb aquesta bonica fotografia, amb aquestes ovelles que pasten, amb aquestes serres que estan bastant bé perquè ha plogut en aquests darrers dies i estan bastant ben sembrades aquesta gespa. Ara si veiem ja les màximes del dia d'avui, veurem com han estat bastant suaus. Partint d'una nit que ha estat freda, els valors del dia han estat bastant suaus, de fet, amb aquests 18 graus de màxima cap a Capdepera, cap al far de Capdepera, 18 graus també al port de Pollença, 16 graus cap a Eivissa, 15 cap a Sant Francesc, també 15 a Ciutadella, com veieu a Menorca més baixes aquestes temperatures, i 14 graus de màxima cap a Ferreries. Valors en conjunt entre els 14 i els 18 graus de màxima. Ara ja si veiem les imatges del satèl·lit Meteosat, podem comprovar com a les illes han tingut avui núvols que han estat ben poc importants, aquest front que ens ha creuat durant tota la tarda, durant tot aquest capvespre, però ens hem de fixar sobretot en aquesta profunda borrasca perturbació que tenim situada cap a l'oest de les illes britàniques, cap a Irlanda. Fixeu-vos que és la borrasca Brendan que està situada en tot aquest sector, amb aquest front associat, es diferencia molt bé l'aire fred que tenim a l'altra banda de l'Atlàntic, aquí tot l'aire fred i a canvi a la Mediterrània tenim un aire molt més càlid i amb un temps molt més estable. I si veiem ja el mapa isobàric previst per les properes hores, veurem aquest fet, amb aquest mapa isobàric que ens denota que l'anticicló s'imposa a la Mediterrània més occidental, però que a canvi a Europa tenim aquesta baixa pressió cap a l'oest de França, aquesta profunda borrasca que ens injecta vents de llebeig, que farà que el temps sigui demà més càlid també, també molt estable, i dimecres tindrem un dia molt similar, de fet, amb aquest anticicló, amb una situació bastant indefinida en concret, però que garantirà un temps estable en general. Així doncs, per tant, comencem com sempre per illes, a Menorca, amb aquest domingue serà molt tranquil, amb alguns núvols poc importants. Atenció a les temperatures perquè pugen de forma notable les mínimes entre 3 i 4 graus respecte avui, fins i tot 5 graus, i per tant xerrarem de valors d'entre 7 i 8 graus les mínimes, les màximes en conjunt entorn als 15 graus de màxima. A Mallorca també un dia molt similar, amb molt de sol, domini del sol pràcticament per tot, alguns núvols més cap al sud, cap al ponent, cap al llevant mallorquí i també cap al migjorn, poc importants. I atenció a les temperatures mínimes perquè pugen de forma notable. Ja ho hem dit a l'informatiu, pugen entre 5 i 8 graus, puntualment 9 graus cap al centre de Mallorca. Fixeu-vos la mínima d'Inca de 8 graus, quan avui hem tingut mínimes entorn al 0 o 1 grau sota 0. Per tant, demà el temps canvia bastant amb aquest vent de llebeig que fa que la temperatura nocturna sobretot pugi de manera notable. També a les Illes Pitiuses notarem aquest ascens de temperatura nocturna, la diurna serà molt similar, la màxima, amb aquest ambient molt assolellat, amb alguns núvols poc importants cap al nord d'Eivissa, la mar també, com veieu, també molt en calma, amb aquest vent de llebeig que ho farà fluix en general i amb àrees de marejol. Pel que fa a la situació marítima a la resta de Mediterrània més occidental, seguirà molt tranquil·la, de fet, amb aquest vent de llebeig que s'imposa a tots els quadrants, vents que tindran àrees de força 3 a 4 i també, com veieu, la situació serà molt tranquil·la, per tant, un dia molt plàcid pel que fa a la navegació marítima. De cara a dimecres, el temps continuarà molt similar, molt estable, amb aquest pas de núvols alts i prims al llarg de totes les illes, seran més compactes, sobretot de sud cap a nord, aniran avançant, serà un dia amb el cel molt enteranyinat per aquests núvols alts i prims, aquests cirrus, i també marcat per aquestes temperatures molt similars, de fet les màximes no pujaran més, però les mínimes a canvi sí que esperem que davallin entre 1 i 3 graus i no siguin tan
càlides o menys fredes que no aquesta propera nit. El vent també continuarà bufant de llebeig en conjunt, també més aponentat cap a les Pitiusses, amb aquest vent de ponent que tindrà cops moderats. A la resta, tant a Mallorca com a Menorca, el vent serà de llebeig. Això sí, cap a Menorca serà vent de migjorn, per tant allà també tindrem aquest vent molt fluix i en totes les àrees de marejol i a tot estirar maró en el millor dels casos. I ara si veiem ja l'abans de previsió pels propers dies, de cara a dijous, continuarem amb un ambient molt tranquil, molt destapat, cels destapats tant a Mallorca com a les Illes Pitiusses, domini del sol, algun núvol cap a Menorca, les temperatures que encara pujarien una miqueta més, parlarem de valors segurament al migdia, a les hores centrals del dia, entorn als 18 a 19, fins i tot algun 20 graus, per tant serà un dia molt confortable a les hores centrals del dia. La nit, en canvi, serà bastant fresca. De cara a divendres, el dia continuarà molt similar, amb aquests núvols, aquest dia de Sant Antoni, festiu a moltes localitats, serà un dia molt tranquil, sense precipitacions, amb temperatures també molt similars, agradables de dia i més fresques de nit, però per tant serà un dia molt tranquil i de bon aprofitar a tots aquells sectors que tinguin festa. I de cara ja a dissabte, el dia començarà a canviar, millor dit, i arribarà un canvi de temps, segurament amb més fred, amb baixada de les temperatures de forma notable i també amb possibilitat de ruixats, sobretot cap a punts de Mallorca, també cap a Menorca, no es descarten, encara està per veure perquè és una situació una miqueta complicada encara de final amb els pronòstics, perquè els models encara ballen, hi ha uns mapes que diuen que plourà, altres que no, per tant s'haurà de seguir dia a dia i jornada rere jornada. Per tant, el que sembla garantit és que aquests propers dies, fins divendres, tindrem un temps molt tranquil, estable, assolellat, i de cara al cap de setmana sembla que el temps es comença a complicar amb l'arribada també de Sant Sebastià i per tant haurem d'estar bastant atents. I ja per acabar, avui ens acomiadem amb un timelapse que ens ha enviat Joan des de Marratxí, que és molt bonic i que tot seguit us ho mostrem. Això és tot, que acabeu de passar una molt bona nit.